Pesarem, primer de tot agafem i pesem 4 ous. Has d'apuntar ja. Pesem 4 ous, fan uns 260 grams. Doncs ja tenim 260 grams. Ratllem una miqueta la llimona, només el groc. El blanc no, perquè és amarg. Agafarem els ous. Un ou. Blanca, què cau? Els ous. I 4 cops. Com me'n vaig dir, una copeta de més. I ara agafarem les varilles i començarem a remenar. Sobre un suc De Royal. de Royal, si no, no bullaria. Un sobre de Royal. Ara, 200, han dit que pesava 250. 250 grams. Pues farem 250 grams de farina. 230, 238, 250, 250. Uns 250 grams de farina i tornarem a remenar. Ja? ple de farina. Sí, i ara quedarà com una pasta. Tot 250 grams d'oli. 136, no, 160, 190, 200... I ara tornarem a remenar. Ara més a poc a poquet, perquè si no mos cauria tot l'oli. Ara no puc baixar, Blanca, que si no se mos caurà tot l'oli. Vale, ja tenim una pasta ben lligada. Vale, 50 de sucre. Aproximadament, Vinga, així, no? Ja ho tenim tot. Això deu ser prou. I vol que està, a veure si està bo. I si em surt la closca? Està bo? No. Bé. Sí. Està bonic. I de mentre escalfem el forn a 200 graus. No, 4 a cada un. 4 cada foguera, sí. 6 per 4, 24. Farem 24 cada un més. Aguanteu fort. Fortíssim. No, que no caiga, Ni una gota, Que bèstia. No ho has vist què ha passat? No, claro, us he dit no ho agafar, no ho he agafat. Ara ho farem tot. Menys queda bé. Què? Que jo t'ho faré menys queda bé. Blanca, no comences a tocar. Serà gormanda, aquesta nena. I dos bandejes que m'han fet avui, doncs vinga, farem dos. A 200 graus. 24 i 24 no fan. Uns 10 minuts aproximadament. 24 i 24.